Aquí, tot un arxiu audiovisual de sensacions. Davant la gran quantitat de mitjans audiovisuals als quals tenim accés a través de la tecnologia actual, a Ràdio Vila-sacra ens van proposar convertir-nos en un arxiu de sensacions per intentar aportar una manera més de compartir comunicació d'avui i d'ahir. Gràcies al fet que el 1986, amb l'aparició dels primers vídeos, un dels nostres va tenir la inquietud de comprar-se un Betamax i iniciar-se a la filmació d'esdeveniments de l'època, que va alternar aquesta afició en buscar, col·leccionar i classificar tota una mena d'arxius en els diferents i variats formats de diferents autors, diferents estils, diferents èpoques. Avui dia, i d'aquesta manera, s'ha aconseguit reunir una col·lecció d'imatges en vídeo que supera els 30.000 arxius i que il·lustren curiositats i moments des de principi del segle XX fins als nostres dies. De la mateixa manera, més de 50.000 àudios i un número ja incalculable de fotografies que formen una col·lecció única. I el més important, si és possible, tot sense cap ànim de lucre ni de protagonisme. Ja el 2009, i a través de les xarxes socials, i quan s'iniciava llavors Facebook, obríem una sèrie de pàgines on compartir la nostra col·lecció. Exemples verificables són Gent de l'Empordà, Amics de Figueres, Amics de Cadaqués, Pobles Catalans, Amics de Llançà, Amics de la Xocolata... En fi, fins a 25 pàgines de diferents temàtiques formen part de les nostres sensacions avui dia, amb més de 100.000 amics inscrits íntegrament. Sens dubte que el nostre exemple d'aquells primers anys de xarxes van servir també perquè molts altres s'apuntessin al model de l'arxiu i de la col·lecció, el que demostra que hi ha interès i inquietuds pel tema dels arxius. L'equip de Ràdio Vila-sacra no pretén, com hem dit, cap protagonisme ni benefici econòmic. El nostre amor pel que fem és molt superior a qualsevol ego personal o material. Una mostra clara és que cal aixecar-se cada dia a les 4 del matí per gust, cada dia de l'any, tots els dies de l'any, per poder fer realitat el nostre propòsit en l'arxiu audiovisual de sensacions de Ràdio Vila-sacra.